Bon dia, enganxats, com esteu? Avui tornem a estar a TV3, tornarem a estar al Plató 1 per explicar-vos i apropar-vos la presentació del programa de la Marató que s'emet aquest diumenge 18 de desembre, 15 hores en directe, ple d'emocions i d'històries i de solidaritat. Enganxats estarà amb els presentadors de TV3, Ramon Pellicer i Elena García Melero, amb la directora del programa, Àngels Molina, i també amb Ricard Ostrell, que presentarà la Marató des de Catalunya Ràdio. Vinga, ens acompanyeu? Ja fa temps, no oblidat, quan les ombres van marxar i l'animal de dins sortia a jugar. Estem amb Elena García Melero, una de les presentadores, juntament amb Ramon Pellicer, de la Marató d'enguany, que podrem viure aquest diumenge. Elena, gràcies per estar amb nosaltres avui. Gràcies a vosaltres. Com vas rebre la notícia que presentaves la Marató de la 25a edició, 11 anys després d'haver presentat la teva primera Marató? La veritat és que amb molta sorpresa, perquè, com tu dius, jo l'any 2005 ja vaig presentar una marató en solitari i, per tant, era com la meva marató, no? Ja havia presentat aquella marató. Per bé que durant els 25 anys a totes les maratons he participat d'una manera o d'una altra. Però és veritat que, clar, el del 2005 va ser molt fort perquè era sola i llavors, clar, no m'imaginava que la marató dels 25 doncs, tornaria a anar a comptar amb mi, no? I, per tant, quan m'ho van comentar, em vaig quedar com amb cara de sorpresa, amb molta il·lusió, perquè la veritat és que fa molta il·lusió tornar-te a posar al capdavant d'un projecte com és aquest. TV3 es pot sentir molt orgullosa de moltes coses, però, sens dubte, entre la llista dels top 10 està a dalt de tot la Marató de TV3, segur. Quines novetats presenta aquesta edició en relació a la malaltia, a nivell de testimonis, de divulgació científica? Nosaltres sempre mirem d'explicar en què consisteixen aquestes malalties d'una forma molt entenedora, perquè la gent a casa es faci una idea d'en què consisteixen, de quins són els símptomes, etc. Per fer-ho aquest any hem fet primer una construcció molt maca d'un cervell, que és la que, amb tot d'il·luminació per dintre, que ens ajudarà a entendre, sempre amb l'ajuda d'uns doctors, que ens explicaran en què consisteix un ictus. Tots els tipus d'ictus, els isquèmics i els hemorràgics, els entendrem aquí amb un cervell gegant molt xulo, gràcies a aquest sistema de llums, i és una de les explicacions, una de les accions que no hem explicat a ningú i que ara t'estic desvetllant. A nivell de programa, a part de les activitats que es fan a Plató, quina cobertura es farà a les més de 25.000 activitats que es fan i que ja s'han fet arreu del país? Doncs mira, fem 12 connexions en directe, que són 3 més de les que vam fer l'any passat, i a part tenim 30 gravacions de totes les coses que han anat passant durant aquests dies previs a la Marató i de les que passaran en el programa. Per tant, no hi haurà franja, no hi haurà estoneta de 20-30 minuts en què no veiem el que està passant a tot arreu. Que has comentat a la roda de premsa que marxareu de l'estudi. Què significa això, que marxareu de l'estudi? Què fareu? Doncs que l'estudi al final és un lloc, un punt d'inici, no? On arrenca tot, però que després hem d'estar molt presents en altres llocs. Intentarem això, el que fem sempre, canviar el format, marxar, agafar el micro i sortir al carrer. Intentarem tenir presència amb això i amb això també hi haurà molt d'espectacle. Què significa per tu tornar a presentar una marató essent ja la 7a que presentes? Sempre que et proposen presentar una marató és un honor. És dir, ostres, algú ha pensat que puc ser útil a la casa per presentar un programa que és emblemàtic de TV3. Però és que si a més es dona la circumstància que és una marató especial, que commemora aquests 25 anys de funcionament, l'orgull, la satisfacció és doble. Però t'he de dir que la responsabilitat i el compromís també. En la preparació, guió, preparació també amb l'Helena, aquests dies, quant de temps porteu ja preparant el programa? Déu-n'hi-do. De fet, la marató real és aquesta prèvia, en la que nosaltres tenim un munt de convocatòries, hem de fer gravacions, hem d'assistir a rodatges, hem de conèixer els testimonis, hem de fer una capbussada absoluta amb els continguts i amb el tema, perquè el que passa és que de cop i volta et diuen sí, serà una marató sobre l'ictus i les lesions medul·lars i cerebrals traumàtiques. I això què vol dir? I com es produeixen? I quins efectes tenen? Haurem de parlar amb científics, amb metges, de manera tècnica d'aquesta malaltia. Haurem de parlar amb els que en pateixen les conseqüències i per tant ser absolutament empàtics amb com ho viuen i què és el que senten. Per tant, aquesta immersió és fonamental i el temps dedicat previ a la preparació és extens.
Què passa? Que això et dona confiança, això et dona seguretat després a l'hora d'abordar aquestes 15 hores de directe en el programa. Ens pots avançar alguna actuació tant musical com d'altres presentadors que s'ha comentat que faran alguna mena de col·laboració a la Marató? Què ens pots avançar en aquest sentit? Mira, jo t'avanço que tanquem, comencem pel final, per la cirera, per el més important. Tanquem amb Priscila, el musical, amb un número una mica adaptat al nostre públic i molt divertit i que ens farà ballar molt i que ens farà celebrar el marcador. Abans de Priscila tenim aquesta actuació que per nosaltres és molt especial, de Los Manolos, que es reuneixen per primer cop després de 20 anys per venir a cantar en català al plató de la Marató. Després estem molt contents que ens acompanyi, com et deia, la Sole Jiménez, que canta el mateix tema del disc de la Marató, que és el Sense tu, que era la banda sonora del Polseres Vermelles que cantaven als Teràpia de Xoc. Estem molt contents. També és un honor tenir Il Bolo. Quin és, de totes les maratons que has presentat, el record més especial, la història que més t'hagi tocat a tu personalment a l'hora de fer i de presentar totes aquestes maratons? Cada marató té la seva història. Cada marató té el seu descol·loque. O sigui, que t'enfrontes a una situació que no estàs acostumat ni tens les tècniques necessàries per poder-les abordar amb garanties. Però si et refereixes a la del llibre, una de les que em va descol·locar és perquè feia referència a una criatura. A mi el tema que passa amb els nens i amb les nenes petits doncs em colpeixen més, perquè és allò que no toca. Una persona gran, o sigui, morir-se no li toca a ningú, patir no li toca a ningú, però el patiment dels nens, per mi, em colpeix d'una manera especial. I el cas que explico en el llibre de la Marató és el d'una nena que tenia una malaltia d'aquestes irreversibles i fatals. Quan tu estàs acostumat, perquè és el teu entorn i és el que has vist sempre a la vida, que la gent, qui més qui menys, progressa, avança i té un rumb, de sobte constatar que n'hi ha, que aquesta direcció és invertida i que tot el que has après es desaprèn, que tot el que has evolucionat es converteix en involució.